Què tenen en comú un bolet de soca, un picassoques blau, un escanyapolls, una molsa, un ratpenat i un barrinador del pit? Doncs que tots són organismes bioindicadors. I què vol dir això? Doncs que són espècies molt sensibles als canvis i, per tant, la seva presència serveix per avaluar la capacitat d'un bosc d'acollir formes de vida. La paraula clau és molt famosa, biodiversitat. Quan més n'hi hagi, millor. És per això que la gestió sostenible dels boscos integra l'aprofitament econòmic i la conservació de la biodiversitat. I aquest és el gran repte. Vet aquí per què el projecte Life Biurgest se centra en la millora de la biodiversitat del bosc mediterrani a través de la gestió forestal i en posar en comú els millors mètodes per fer-ho. Per abordar els objectius del projecte, representants de la propietat forestal, administracions públiques i institucions en l'àmbit de la recerca, la conservació i la gestió forestal, hem escollit una mostra de rodals representatius dels diferents tipus de bosc mediterrani i hem dut a terme actuacions forestals que integren mesures específiques per la millora de la biodiversitat. Hem mesurat i marcat els arbres en funció de la gestió i la intensitat de les tallades previstes. Hem deixat fusta morta al terra i dempeus. N'hem generat de nova i hem posat trampes per veure la varietat d'insectes que viuen d'aquesta fusta. Perquè sabem que la fusta morta és la casa de molts éssers vius, des de molses, líquens i bolets, passant per insectes i ocells que se n'atipen i mamífers petits que viuen als forats. Hem identificat cavitats i berrugues. Hem posat caixes niu per substituir temporalment la manca de forats naturals. Hem fet estassades selectives del sotabosc. Hem obert algunes clarianes per afavorir la regeneració i la diversitat de plantes en flor. I hem fet aclarides per afavorir els arbres de grans dimensions. L'objectiu és millorar la vitalitat i la salut del bosc, assegurar la seva persistència i l'aprofitament sostenible i avançar cap a boscos més rics, amb major complexitat ecològica i biodiversitat. Aquest equilibri entre l'aprofitament dels recursos i la conservació de la biodiversitat és fonamental. I el projecte Life Biurgest treballa justament per això, per consensuar quines són les millors mesures de conservació i integrar-les plenament a la gestió forestal. El Life Biurgest posarà a disposició de la propietat forestal i dels professionals del sector una eina senzilla, uns indicadors que permetin fer el seguiment de l'evolució dels boscos en matèria de biodiversitat i unes recomanacions per incrementar-la, tant des de la gestió tradicional com des de noves tècniques de gestió forestal. Perquè la biodiversitat és un element clau per garantir la riquesa, la salut i la vitalitat d'un bosc. I perquè els boscos biodiversos i ben gestionats estan més preparats per suportar l'amenaça dels impactes del canvi climàtic. I al cap i la fi, això beneficia a tothom. El Life Biurgest és un projecte finançat pel programa Life de l'Unió Europea.